fes-me cas, que això aviat passarà. Sé que sou molt valents. Ànims i molta música! Ens veiem a la tornada, nois. Molts ànims. Adeu! Jo m'ho plantejo així. Un dia més és un dia menys. Una abraçada. Ja està fet això. No hi ha res que ens aturi. Ens retrobem aviat. Aviat ens tornarem a trobar. Ens veiem aviat a casa nostra. I no pareix de moveros. Ei, com esteu? Bueno, amb moltes ganes d'abraçar-vos. Ens veiem molt, molt, molt aviat. Fins ara! Quan no sé què fer, em poso a dibuixar. Si tingués un gos de veritat, pues el portaria a passejar, però com no el tinc... Bona Setmana Santa, nois, si no hi és. Hola a tots! Des de la cuina de casa us envio un petó ben ben gran. Seguirem treballant. Fins aviat! Ens veiem de seguida, que ja no queda res. Vinga, adeu! Simon says, a big kiss for you. El confinament s'acabarà i aviat ens podrem abraçar. Molts petonets! Estem separats, però estem units. Estem a un sol clic de distància. Bueno, pues nos vemos pronto. Molts ànims a tots i a totes. Espero que aquest confinament no us faci massa bola i que ens veiem aviat. Mis mejores deseos para vosotros y vuestras familias en esta terrible situación. Cuidaos mucho y espero que pronto podamos retomar nuestra normalidad. Un abrazo. Us trobo moltíssim a faltar i tinc moltes ganes de veure-us. Us envio molts petons i abraçades. Hola a tots. Us trobo a faltar moltíssim, però ara el que toca és queda't a casa. Una abraçada, família. Bueno, aquí estamos, trabajando como vosotros. Espero volveros a ver muy pronto, de verdad. Un saludo. Noies i nois, ja ens trobem tots a faltar. I com va escriure Maria Mercè Marçal, a mal donat d'enyor, no li cerqueu metgia. Fins aviat. Us trobo a faltar molt a tots. Fins ben aviat. Us enviem les abraçades, que ben aviat segur que us podrem donar. Amb moltes, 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 moltes ganes d'abraçar-vos a tots i a totes. Ei, bona Pasqua! I molts! Esta Semana Santa no me des ni tu ID ni tu password porque no pienso conectarme. Hola a todos y a todas. Feliz Semana Santa. Nos conectamos a la vuelta. Aprofiteu aquests dies per agafar moltes forces i ens veiem d'aquí molt poquet. Saludos a todos y un beso. Molts ànims a tots. Ja ens queda poc per veure'ns en directe. Hola a tots, us trobo molt a faltar. Espero que aviat tot això s'acabi i ens puguem tornar a veure. Fins aviat, us envio un petó molt gran. Adeu! Va, que ben aviat podem tornar a fer música junts. Queridos alumnos, nos vemos muy prontito ya. Va quedando menos. Pero mientras tanto, recordad, yo me quedo en casa. Hola, campions i campiones. De ben segur que tornarem a pintar junts ben aviat. Yes, of course, yeah. Perfect, yes, yes, yes. Everything will be fine. Hola, nens. Us trobo a faltar. Petón. Ànims i una abraçada molt forta. Hola a tothom. Bueno, ànims que ja queda menys, eh? Petó. Tot i que ens trobem cada dia a través d'aquesta pantalla, amb moltíssimes ganes de veure-us en persona.
s'us troba a faltar.